Dissortadament, estem xerrant d'una dona que va viure en un moment que ho va tenir molt més difícil que les altres dues pioneres que estan en aquest cicle. També crec que és interessant perquè podem veure la diferència, com les coses han avançat, com tot i haver avançat encara hem de rompre algunes barreres, aquest sostre de vidre, però realment són models de dona que poden resultar molt interessants. Això em sembla molt important participar en aquest tipus d'iniciatives. I perquè Oriol de Comas és un exemple, jo crec, de dona molt emprenedora, de dona molt intel·ligent, que va anar molt a contracorrent del que realment eren la majoria de les dones del seu temps. I és un personatge que enganxa molt i que tothom que l'ha estudiat queda encisat en la valentia i en l'empenta i en la determinació, la tenacitat, no?, que va tenir com a dona, com a investigadora, com a científica. Avui, entre el passat i el present, la lluita segueix sent la mateixa i aquestes dones ens donen un exemple d'aquesta lluita. Hola, què tal?